Avui perfectament podria haver estat l'últim diumenge autonòmic si no fos perquè els partits independentistes estan configurant llistes electorals per unes eleccions que no expliquen com es correlacionen amb la independència. La deriva unionista d'Esquerra que posa la independència en mans de qui té poder per impedir-la, l'Estat, fa que molts es plantegin que val més la pena votar a Junts per Catalunya. Però per què conclouen que votar la llista encapçalada per Laura Borràs és millor que votar la que capitaneja Pere Aragonès? Junts per Catalunya no ha pactat els pressupostos amb Madrid, però recordem que fer-se el milhomes quan no se't necessita és comodíssim. I a la Diputació de Barcelona, encara avui, amb la seva presidenta imputada per malversació, la socialista Núria Marín, no han desfet el pacte amb el PSC. Però més enllà d'això, si ens és suficient votar un partit que no fa la independència perquè n'hi ha un altre que fa les coses pitjor, quina necessitat té aquest partit per fer la independència? Ja li haurem donat el vot. El problema del vot útil és que mai no et porta al teu objectiu polític, perquè no compromet a res a l'opció que tries més enllà de no ser pitjor que un altre. Per tant, el vot útil és el vot més inútil que hi ha. Moltes gràcies per veure aquest 15è episodi del programa. Si us agrada i creieu que hauria d'arribar a molta més gent, us convido que el compartiu a xarxes socials, que el compartiu per WhatsApp i que animeu a la gent que el veu a subscriure's fent clic al botó d'aquí sota on hi diu subscriure'm. Aquesta setmana hem pogut conèixer part de la composició de les llistes electorals independentistes pel 14 de febrer. Esquerra ha incorporat de número 3 a Barcelona a Roger Torrent. Per tant, la candidatura l'encapçalaran joves triats a dit per l'executiva que porten ja mitja vida dedicats a la política. Podent suposar un canvi, un revulsiu a nivell intern, aquestes noves generacions dels partits polítics han preferit no suposar un problema per les seves organitzacions a canvi de ser futurs Miquels Icetes i José Zaragozas. Això ens dona una idea de les probabilitats que hi ha que vulguin obrir els processos de participació dins dels seus partits i anant encara més enllà de les probabilitats que hi ha que es vulguin deslligar de l'Estat que els manté el sou. Aquí un altre que s'anava a dedicar 18 mesos a la política aclarint-nos-ho. Yo siempre he dicho lo mismo, la autodeterminación y la independencia de Cataluña puede ser convertir a Cataluña en un Länder alemán o en un país de todos i para todos. No patiu, que encara que no sàpiga diferenciar entre land i lander quan es parla en singular, Rufián no és tonto. Les executives es trien cínics, no tontos. Sap perfectament que la ciutadania catalana no es pot autodeterminar en un estat federal, perquè això és una decisió d'Espanya. Amb això esperen rascar vots socialistes, que al seu torn esperen rascar vots de Ciutadans, com també ho faran PP i Vox, perquè Ciutadans, pobrets, ja han fet el seu servei a la pàtria. Per això els republicans han fitxat Carles Castillo a les seves llistes, que és com incorporar el Juli a un partit antitaurí. Ni uns ni altres. Jo em sento al mig oferint solucions. A mi no m'agrada ni aquesta Espanya ni vull sortir-me d'Espanya. Nosotros que somos independentistas. A això també contribueix la CUP, potenciant la força del republicanisme espanyol al Parlament com si fos poca. Ja té Esquerra amb tots els seus flamants fitxatges i a Catalunya en Comú Podem. I ho fan incorporant Guanyem a la seva llista, encapçalada per Dolors Sabater, exalcaldessa de Badalona. I amb tot això contribuiran a diluir l'independentisme al Parlament per poder justificar durant anys no fer la independència. De fet, han parlat de canvi de cicle, com si es pogués canviar de cicle tenint presos polítics exiliats i patint dia sí dia també repressió. I per plantar cara a aquestes opcions, Junts per Catalunya fa el que millor se li dona fer. No oferir res diferent a la resta, però aparentant tot el contrari. D'aquí que celebrin primàries obertes, però no gaire. La militància podrà escollir els 18 primers candidats, però la resta de sous de diputat els assignarà l'executiva al seu criteri. Per tant, sí, hi haurà 18 llocs que l'executiva ha posat a subhasta, que probablement combinaran folklore de l'1 d'octubre, amb figures com Joan Bonanit o Jordi Pessarrodona, acròbates que instrumentalitzen iniciatives genuïnes com la victòria a la Cambra de Comerç per saltar a la política, de la mateixa manera que ho va fer Ada Colau amb la plataforma d'afectats per la hipoteca, com Joan Canadell. Jo ja he posat les condicions d'alguna manera, he vingut a dir quines són les condicions per jo fer el salt de la política, i és que hi hagi un projecte unitari, o hi hagi una unitat real, no? Quan parlen d'unitat... Quan veig el que veig aquests dies, encara és més complicat. Per què tantes divisions? És que tenen projectes diferents, tots aquests partits que estan sortint, o totes aquestes faccions? Jo crec que no. O vividors de la política, com en Damià Calvet o en Ferran Mascarell.
I també d'aquí que, a banda d'exhibir aquesta suposada obertura, s'indignin molt per la continuïtat del pacte Junts per Catalunya socialistes a la Diputació, fent veure que no hi poden fer res. Que ja és millor que les primàries d'Esquerra? Sí, però a l'hora de la veritat és una capa més de maquillatge, perquè no va més enllà. El posicionament d'Esquerra els permet erigir-se en una opció més propera a la independència sense haver d'explicar com fer-la, d'una forma més segura i més ràpida que l'opció d'Esquerra d'un pacte amb l'Estat, que no passarà. No parlen clarament ni sobre la declaració unilateral d'independència ni sobre la insurrecció institucional i social que cal per aplicar-la, etc, etc, etc. Per tant, fins i tot davant d'una possible victòria d'Esquerra, podran mantenir les seves quotes de poder sense haver de comprometre's a absolutament res. Ja ho veieu, aquest podria haver estat l'últim diumenge autonòmic, però sembla que haurem d'esperar. Qui sap, potser la setmana vinent hi ha més sort.